Hi ha un petit vilatge a la vora de Portvendres, se diu Corsprom. Vam vaig informar d'aquell vilatge que en una època hi havia un munt de pescaires. I aquesta gent de Corsprom tenien l'haver de polir on que tenien els bateus i cada nit seguien. I una nit pescaven, contra un bateu van sentir pum, quelcom que entamponava el bateu. I una veu que deia: seguiu-me de l'aigua, seguiu-me de l'aigua. Van espiar, van veure un tronc, el van agafar, van seia, era un Crist. El van agafar, van fotre sobre la cabina del bateu i aquell bateu tenia el nom del Crist. I cada dia anaven a la pesca a la nit, ja van bé. I un dia van partir a pescar i de lluny van veure el temporal que arribava, medint del vent en l'acció de pescar. Remenaven el pell a cop de filat ple, sentint una veu que nos deia: partiu, partiu. Se'n va fer durant temps: partiu, tireu pas el tent de fuja, que el temporal vos agafarà. M'escoltaven pas, agafaven pell i que ens van envisar el temporal o tenint-nos a l'esquena. Van provar de no salvar, compodint, me les vagues, la mar, és quelcom que cal conèixer. És bonica que n'és calma, me que n'és agitada. Aquells bateus partint a dreta, partint a esquerra, i tot d'un cop el mat se va trencar, va caure dins l'aigua, tothom s'hi va agafar, i l'amo, el capità del bateu, el mosso August, se va agafar a la planxa, que el Crist havia caigut dins l'aigua, i li deia: crempuna-te en això, crempuna-te. Se va agafar, i a poc el temporal semblava que se n'anava, i a poc van veure Polies, l'entrada del port de Polies, i van arribar a poc, que van arribar allí, tothom us van comptar, tothom hi era. Van girar, era el Crist del bateu. El van agafar i cap a Corsprom nos en van anar, i que van arribar a la ruta que eren durs, el van plantar al mig de la carretera per fer una ruta dreta i una ruta esquerra, on van plantar al mig. I cada dia anaven a la pesca i agafaven pell. Mais la gent de Portvendres se van enratjar els pescaires. Van dir-me: com se fa que agafen més pell que nosaltres, més que tenen? I una s'hi va dir: depuis que han fotut aquell Crist a l'entrada del camí i a l'entrada del vilatge, diu, i en agafem per més pell, agafen tot el pell. De la gelosia. Una nit que havien partit Sant Mart a pescar pell, van venir-nos a robar. I tot d'un cop van veure sobre Mart, que sobre la terra nostra, un temporal se va descarregar sobre de Corsprom. I aquell temporal s'estava allí i butjava pas. La gent de Portvendres van venir a robar el Crist. I a fora mesura que muntaven per la carretera, feien 2 passos endavant i en feien 3 endarrere. Guanyaven pas, reculaven. Semblava que quelcom es tenia una mà que s'empatjava de nos emportar el nostre Crist. I en un moment donat va ser un llucet més fort que els altres, al cim del Serrat de la Collada. Un home es esperava, es va dir: aneu a reposar el Crist d'esquerra, o si no, tota la vostra vida vos arrepentireu. Van tornar a baixar el Crist, que a fora mesura que baixaven cap a l'església, semblava que el Crist se feia de més en més lleuger, de més en més lleuger, fins que van arribar els que havien pres, el van plantar. Els pescaires de Corsprom van arribar i van dir: què feu? Sem gelosos de vosaltres, perquè agafeu més pell que nosaltres. Volem també agafar pell. I els pescaires de Corsprom van dir: feu una grossa pregària davant del Crist i veureu que tindreu una xança. Després aquell dia, tots els pescaires de Portvendres van venir a Corsprom a fer una pregària en el Crist. Després aquell dia, tots els pescaires remenen el filat pres del pe d'argent, de la sarda i del brat. Si aquesta història us ha agradat, merci de m'haver escoltat.